Cara a cara, l'Atlètic Balears, campió del grup 1 de segona B la temporada 2019-2020, i el Poblense, nouvingut a la categoria de bronze. Sobre la gespa, però, no es varen veure diferències de nivell. Els dos Cartroia, que continuen amb gran part del bloc de la temporada passada, varen ser superiors al conjunt de Jordi Roger. Al minut 21 es va veure l'enteniment entre els futbolistes de l'equip Poblé. Centrada de Lucas Gilardoni i Miqui Femenías, un dels fitxatges per aquest nou curs, va afusellar el porter Juan Carlos. L'Atlètic Balears va cercar el gol de l'empat al minut 30 amb un llançament de falta d'Alberto Gil. La pilota es va estavellar al pal. Al segon temps, els dos equips varen presentar dos onzes totalment diferents i els balearicos varen poder fer l'empat des del punt de penal al 50. David Aroxuta, però Tomeu Pocoví, una altra de les noves incorporacions pobleres, atura el llançament del català. Salió Tomeu y para el penalti. Bueno, pues fíjate, debuta Miqui Femenías y marca un gol. Bueno, pues esto tiene que ser el comienzo, pero tiene que ser la tónica general. Ja a les acaballes del partit, el 83, Pep Vidal va aprofitar una pilota morta dins l'àrea per sentenciar l'enfrontament amb el 2-0 definitiu. Nuestro valor añadido es eso, es que llevamos mucho tiempo haciendo esto, mucho tiempo juntos. Lo que tenemos es mucha hambre y ganas de competir y ganas de salir al campo a ganar al rival que tengamos delante. Em preocupa zero el resultat, em quedo molt amb sensacions. Estem en un procés de créixer com a equip, tant individualment com col·lectivament, i a poc a poc. Falta més d'un mes perquè comenci la Lliga. De moment, però, el primer assalt al derbi mallorquí és per al Poblense d'Òscar Troya.